LOL? What? Bueno, ¿puc reportar-te ja o m'espereu una partida? What the fuck? Saber la repetició. No! Ah, merda, pensava que no em veurien. Què va passar? Què era això? That was so beautiful. A la última partida el Pablo que s'ha fotut ell sol. Portuguese. Oh, what the fuck is talking about, man? You speak Portuguese or not? No, I speak Portuguese. És un burro! Eres un burro amoroso. Has dit un bulbo amoroso. Que tu puta madre me caga la polla. M'he cagat i ningú s'ha donat compte. Més 3 punts per Gryffindor. Shut the fuck up, Grindor. you fucking Grindor. Shut the fuck up. Grindor. 3 punts per Grindor. Per Grindr. Grindendor. La porta del Grindr. Hello. Harry Petas i la piedra pel mechero. Què és això? Oh, Arthur, baby, Arthur. Jo opino que la vida és molt divertida. Doncs jo crec que t'hauries de callar la puta boca perquè no tens ni puta idea. La vida. De... Però si tampoc sabia on estava. Sí, sí. Sí, sí. Sí. Tranquil, tio, sí. Tio, què tal si me menges els ous? Pues m'encantaria. Pues no te deixo perquè ho vols. Hola, tio, és com les ties. És que en realitat sóc una tia. Vale, per què tens ous? Perquè me vaig operar. What? LOL. LOL. Adivina on està? What? What the fuck are you talking about me? T'imagines el Michael Jackson jugant al counter? Sí, no. Quan matem algú allà al micro. Que tio guapo. I donant-se collejes als testicles ahí. No, això ja fa, tio. It's not my game. It's just a game. Suck my dick and fuck. It's not my sin. Hola. Que tu puta madre me caga la polla.